Hola i benvinguts al canal d'Aula d'Acollida. Aquí descobrim cultures, tradicions i formes de vida d'arreu del món per entendre millor la diversitat que ens envolta. Si t'interessa el contingut, deixa'ns un m'agrada i subscriu-te per a no perdre't cap vídeo nou. Avui descobreix com el poble inuit ha sobreviscut durant mil·lennis en un dels entorns més extrems del planeta. Una cultura única, plena d'història, tradicions i una connexió profunda amb l'Àrtic. Els inuits de Groenlàndia, coneguts com a Kalaallit, formen la majoria de la població i conserven la seva llengua i tradicions. Viuen principalment de la pesca i la caça, tot i que combinen aquestes activitats amb una vida moderna. Els inuits de Canadà viuen principalment a regions com Nunavut, Nunavik i Labrador, on mantenen moltes pràctiques tradicionals com la caça i la pesca. Tenen un autogovern al territori de Nunavut i treballen per preservar la seva llengua, Inuktitut, i també la seva cultura dins la societat canadenca. Els inuits d'Alaska, anomenats Iñupiat, viuen principalment al nord i a la costa oest de l'estat. Conserven moltes pràctiques ancestrals, com la caça de balenes i la pesca, tot i la influència de la cultura nord-americana moderna. Els inuits de Rússia, coneguts com a Yupik, habiten la península Chukotka, a l'extrem nord-est del país. Mantingueren tradicions de caça i pesca àrtica, adaptant-se a les condicions extremes i conservant la seva llengua i cultura malgrat l'aïllament. Origen i història. Els inuits són descendents del poble Thule, que es va expandir des d'Alaska cap a l'est fa uns 1000 anys, al segle X. Abans d'ells hi havia altres cultures àrtiques, com els Urset, però van desaparèixer. Els Thule van desenvolupar una gran habilitat per caçar balenes i construir embarcacions. També van desenvolupar tècniques de supervivència, com l'ús de la neu per fer refugis i el greix d'animal com a combustible. Des del segle XVII fins al XVIII, els inuits van tenir contacte amb exploradors europeus, comerciants i missioners. Això va portar a la introducció de noves malalties, canvis en la religió, en passar del xamanisme al cristianisme, i la incorporació al sistema colonial i l'assimilació cultural. L'Àrtic és una de les zones més extremes de la Terra. Les temperatures mitjanes a l'hivern van dels 30 graus sota zero als 50 graus sota zero. Aquests són llargs i foscos. Els estius són curts i plens de llum, com un sol de mitjanit. La Terra és gelada. Això s'anomena permafrost. Hi ha gel marí i poca vegetació. Els inuits han après a llegir els senyals de la natura, les migracions dels animals, els canvis del vent i el moviment del gel. Viuen en iglús, que són construccions d'hivern temporals fetes amb blocs de neu comprimida. Els karmaks són habitatges més permanents, semisoterrats, de pedra i ossos i coberts amb pell. A l'estiu viuen en tendes fetes amb pells de caribú o foca. Porten capes dobles de pell de caribú, tallades i cosides a mà. Als peus botes de pell de foca impermeables, anomenades kamik. També duen gorros, guants i pantalons adaptats per al fred extrem. S'alimenten principalment de la carn de la foca. Utilitzen també el seu greix i la seva pell. També s'alimenten de balenes, especialment del greix i de la pell, anomenats muktuk. El caribú és una carn molt preuada. Els peixos que pesquen són el salmó, el bacallà àrtic i la truita. També mengen ous d'aus, marisc i baies a l'estiu. Pesquen amb forats al gel. També cacen amb arpó, trampes o llançadors. Conserven els aliments mitjançant mètodes de secat, fermentació i congelació natural. Per desplaçar-se sobre el gel, utilitzen trineus de gossos, anomenats camotics. El caiac és una embarcació lleugera, tancada i pensada per una sola persona. Els umiaks són grans barques de pell i fusta, utilitzades per a les famílies. Les eines que fan servir per a caçar i sobreviure són arpons, ganivets de pedra o d'os, llances, trampes, etc. Moltes eines es fan amb ossos, ivori, pedra i fusta flotant. Aquesta arriba arrossegada pels corrents. L'art inuit, escultures en soapstone o fetes amb os de balena i ivori de morsa. També tenen gravats anomenats print, molt valorats al món de l'art, i finalment dibuixos que representen esperits, animals o escenes de caça.
Espiritualitat, el xamanisme tradicional que consisteix en la creença en esperits de la natura. Història sobre transformacions màgiques, esperits de l'os, l'au fulgurant, etc. Més tard va arribar la influència cristiana per part dels missioners, tant anglicans com catòlics. La cultura es transmet de manera oral, a través de mites que s'expliquen de generació en generació. Hi ha un gran valor per la comunitat i respecte per la natura. Arreu del món, el seu art s'exposa a museus internacionals. Hi ha documentals i llibres que han mostrat la seva manera de viure. També hi ha activistes inuits que lluiten per la justícia ambiental, la sobirania i la protecció de la llengua. Alguns autors inuits han escrit llibres on comparteixen la seva visió del món. Els inuits són un exemple de resiliència humana i adaptació cultural extrema. Malgrat els grans reptes històrics i actuals, mantenen viva una cultura mil·lenària, amb profund respecte per la natura i un fort sentiment d'identitat.